Falleres i fallers, permetin-me presentar-me. Si bé, el meu nom permanecerà en secret. Només els interessa saber que sóc un humil comerciant de l'antiga Valancilla, aquella que els romans varen anomenar Valentia, i els cristians per poc deixen d'anomenar-la. Esperem que ningú se senta ofès, perquè, com va dir tot un senyor alcalde, no hi ha paraula que sone mal si es diu en llengua valenciana, fins i tot la que comença per fill i acaba en rima bruta. Aixina que avui anem a contar-los una història com ha de ser un a propòsit, una història valenciana, plena de paraulotes, espardenyaes i molta sàtira, perquè com hem sobreviscut a un 50 aniversari, anem a tirar-li collons i enguany anem a celebrar el 51. No arruguen el morro, gotxen i ríguense amb nosaltres, que l'únic que pretenem és criticar, però en gràcia. Take it.
Ara, endavant. Assalam alaikum. Assalam alaikum. Per favor, tria idioma. Ara mantenen? Uf, menys mal. Bé, es donava la benvinguda a Valencilla, la València musulmana. Soc Reme, servidora del senyor de la ciutat. Estan tots bé, no? M'alegre, perquè avui estem de celebració. Celebrem haver sobreviscut a un aniversari. I això sí que és motiu de celebració. Així que, en un parell de collons, avui també anem a celebrar-ho. Anem a celebrar el 51. ¿Está el micro activo o no? ¿Qué? ¿Qué hago? Souvenirs, records de Valencilla, plaques del 50º aniversari, souvenirs, nous per als seus carrers, souvenirs, bandes de Fallera Major, souvenirs, plaques del 50º aniversari... Escolta! Digues, guapa! Ui. Vols una placa del 50º aniversari? Home, jo volia saber si dues estores perses. Tinc estores perses, siameses i atigrades. Tinc racholetes trencades per al casal, lavavajilles que no funcionen i neveres que xupen llum com cabrones. Vaja, quina barraca teniu així muntada, no? És el palau del meu senyor, el rei de Valencilla. I on està el teu rei, monada? Se n'ha anat a donar una volta en bici. Ah, un senyor deportista. No, egocentrista. Li agrada fer-se fotos en bici. Per a mi, que no està molt centraet, que té un trauma infantil o alguna cosa d'aixes. Ara diu que vol llevar a Valencilla del seu lloc, posar-la en un altre puesto, fer-li un carril bici des de Granada fins a la Meca. Corredor mediterrani, o així diu. No, dona, serà que és un home sa. Bé, a lo que anem. Tens estores perses. Però són per a resar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. Però què fas? Que estic resant. A la Meca? No, a la Junta Central Fallera. Que no es senta el gran visir que dirà de tot. El gran visir? Sí. Jafar al-Fuset. Ui, que es du per així, senyors? El meu senyor, el rei de Valencilla, no es troba en casa, però si volen, le podem deixar un missatge. A partir de la senyal pi... Els meus senyors, esta és Yasmín, la meua germana, i jo sóc Ben Bufat, un humil ganaer de Russafa. Venem gallines en el mercat. Ja els dic que el meu senyor no es troba en casa. Però si voleu plaques del 50º aniversari... Tinc un muntó. I si us reserven ja un llibre d'aniversari que sembla un número de la col·lecció dels pitufos. Les plaques són de bona qualitat? Home, mire vostè, ceràmica de Manises, autèntics socarrats. Quina ceràmica ni que merda. Això és dels xinos. Si no fora per l'escut, passaria per una làpida. Però tinc un llibret canela fina, mire, i escrit en llengües estrangeres. Per a que després diguen que no són cults. A veure, que necessitem veure en urgència al rei. No podem tolerar més esta situació.
quina situació? El dragó, que se nos està menjant tot el ganado i prompte no tindrem ni pollastrers per a la paella. Quin dragó? El que habita en el riu. Veurà vostè, nosaltres tots els dies baixem al riu, al mercadillo, a vendre els nostres animals. I teles, avalorios, i fem rifes i tot. I en fins solidaris sempre, Bo, lo que ben vol dir és que baixem i el dragó hi s'apareix i se'l menja tot. I sense pagar ni res, el molt cara dura. Ai, senyor, un dragó en el riu? Uf, si jo tinc que anar tots els dies per la passarel·la a ma casa Balancilla, ai, quina por. I no tindreu una imatge del dragó? Així puc fer unes xapetes per a vendre'ls als xiquets. Volem una solució. Volem que el dragó muiga. Això, i que pense de la paret. I davall podem posar una placa commemorativa que diga així, jau el primer dragó de València, 1968, o era el 64? Va, a 2018. Recolló quina gossera t'estan les plaquetes. Pues si no vols plaques, m'ha arribat una remesa de bandes de fallera major. Oh. Te'n pots portar 2 al preu d'una i així tens de quita i pon. Si li veu vostè molt interessat, que li vol traure profit a tot. Tenim una crisi que afecta a tota Balancilla. A tota no. A mi me la bufa. Oh, senyor, ataronxat visir, rei de la pinya i el comboi. Que templat es vos veu a vostè avui en eixa xilava. T'agrada? És de Vives i el marí. De seda estreta. Ai, quin gust tan exquisit. Clar. I quin turbant tan discret. Sí. És d'art islantic. De seda salvatge. Tot de seda. Tot seda. I, oi, quina ploma. Sí. Doctor. Sí. I digues, qui són estos fallers d'apego? Ui, són 2 comerciants del Mercadillo Solidari de la vora del Guadalaviar. Comerciants? Sí, que venen demanant-li ajuda perquè un dragó se li ha menjat tots els animals abans de poder vendre'ls. Aixina un dragó. Sí, senyor. I ese altre? I sé, un altre comerciant. En més filon la llengua que coses bones per a vendre. Què? M'has insultat, veritat? Jo? Un dragó, no? Sí, senyor. Un dragó enorme, en una boca capaç de menjar-se 3.000 paelles d'un mos. I en l'Alameda, a ple sol, en la que cau. 3.000 paelles? Sí. 3.000 paelles. Què em recorda a mi això? Total, senyor, que el dragó ese nos està portant a la ruïna a tots els comerciants i nos atrevim a presentar-nos així, davant de vos, o davant del rei si farà falta, per a que en el vostre infinit saber intervingueu en este conflicte. Pues t'anava a dir una cosa. Crec que ja està clar el problema. Ho té clar? Sí. Agents externs a Balancilla volen fer-me quedar davant el rei malament. I no pense permetre-ho. Avui, així i ara mateix, traçarem una línia roja i els que estigueu en mi, que sou tots, farem pinya, farem comboi i acabarem com este problema immediatament. Què diu? Calla. Immediatament. Calla que no es senta. Que este és capaç d'anar-se'n sense donar explicacions i embolicar la parda. Farem com els llibres dels cristians. Buscarem un paladí. A la tassa? No,
en espasa, un guerrer valent que vença i mate el dragó per a sempre. Oh, senyor, un forçut guerrer en lluenta armadura topa mi? Calla, infiel, que et posa a fer sèquies. I, senyor, qui va ser eixe paladín? Tu, per parlar. Jo? Sí, tu. Si jo sóc un senzill autònom, Està i callat. siga de pas, paga bona quantitat d'impost. Tu no penses què pot fer per tu Junta Central Fallera. Tu pensa què pots fer tu per Junta Central Fallera. Tu demana lo que necessites. Que nosaltres ja desviarem els fons, o te pagarem fraccionat, o com fem con les subvencions. Perquè català no eres, no? No. Pues entonces, així n'està bé. En una hora, et vull lluitant en ixe dragó. S'alça la sessió. Aprofita ara, Chato, i demana un càrrec que m'han dit que en la directiva fins als monaguillos cristians tenen. Però què vaig a fer jo? Si el dragó eixe em va berenar d'un mos i a palo seco. Què ho fas a per Junta, diu? Si ni tan sols soc faller. Jo he de Siria lot en el corpus i va que xutar. I en una batucada un any. Pues crec que tinc una idea que donarà bon avantatge. Vine't en mi, vine. Yasmín, no? Sí, senyor? T'interessarien unes plaques del 50º aniversari per a penjar en ta casa? No, gràcies. Però tinc una novetat. Una tassa en la que posa Samuel Ross i quan la plenes en líquid calent posa Higinio Noja. Tecnologia cristiana, escolta. Bona vesprada, ciutadans de Valencilla. Des dels aledaños del Guadalaviar ens disponem a gochar de l'espectacle del sigle. El dragó contra Havent Ben Bufat, un senzill comerciant que s'ha vist embolicat en este folló sense menjar-ho ni veure-ho. Els recordem que esta trobada està patrocinada per Red Pisto. Que ahí és el dragó! Que, per cert, no és tan gran com pensava, eh? Ai, ara veureu lo boníssim que va ben. A ver. Però porta un moño o tres? Va de reme. De reme? Sí, Què de reme? de la que li ha fet el tratge, la reme. Hola, Remé, Ai, hola. que jo soc Yasmín, la germana de Ben. A la bar? No, ben bufat. Ai, barra lliure. Però deixa senyal per al got i després te torne. Vale. Ciutadans de Valencilla, què feu tots esperant-me? Fins avui solament m'he menjat al vostre ganat. Però si vos agrada parlar, parlem. Parlem i raonem. Ara, si voleu que cante, vos aneu a cagar. Mos ha amenaçat? I des del pont de la Trinitat, en 500 quilos de pes, escames verdes i un alè que tomba... dragó!
del Pont del Real, en 68 quilos a l'ombra, marcant tendència i cagat, a ben bufat. Guapo! I ahí ve. Però, què porta posat? Tenim problemes per a veure el bufat. Porta posat alguna cosa que reflectís tota la llum i ens deixa cegos. Rei de Balancilla, què és això? Això és trampa. Ala. Vaig a demanar audiència en Junta Central Fallera per a informar-me de si això és legal o no. Sí. I pense presentar una queixa per escrit. Esta no és forma d'anar vestit a una batalla. Poc hem comentar. Sembla que el dragó està enfadat perquè la lluentor li ha cegat com a nosaltres. Però... Oh! Sembla que... Sí! Sembla que el ben bufat porta una espasa a la mà. Esperen. Nyas! Li ha reat un tajo certer. Gent de Balancilla, el dragó ha caigut. Rápido. Que venga el chove borracho, el chove castaña ese, el bufat, el que siga, a palau. N'hi ha que fer pinya, n'hi ha que fer convoy y un mojitos o algo. Que no, Va, que no, jo els preparé. que no, senyor, que sabem ben bufat. Troletes! Això lo seràs tu, que voleu polititzar tota celebració. Si solament sóc una comerciant... Una comerciant de base? Sí, senyor. Ah, Balancilla, Disi Dragó. Molt bé. I tenim al nostre costat a ben bufat, l'euro del moment. I dis-nos sabent, com se't va ocórrer la idea de vestir-te de bola d'espís de discoteca, preparant el disfraç per al primer dia de falles? Bueno, la veritat és que... Impressionants declaracions de l'euro de Balancilla. I dis-nos sabent, com era el dragó? En dos paraules, impressionant. I... què vas a demanar com a premi al rei? Jo estava pensant... Pues clar que sí. I quan tingues la teua fortuna, en recorda de demanar una placa commemorativa amb bonica ratxoleria valenciana. I dis-nos, què més vas a demanar com a premi al rei? Un carrer en el teu nom? Tenim unes quantes preparades. Bo, no estaria... Moltes gràcies, Pet. Eres un héroe molt eloqüent. Quin porte, quin do de paraula. Aixina dona gust. I sense portar-te nerviós i sense que t'entren picors ni res. Però és que jo... Ai, que important i rellevant que és el meu xic, de veres. Anem a fer-nos un selfie. Ale, ja està, prou. Vinga, va, que... Llamin. T'anem a ficar un micalet en fulles i brillants. Che, Ahí. callar-vos, que vaig a parlar jo. A veure, que sí, que jo he matat al dragó, però no hauria sigut aixina si a Reme no se li haguera corregut lo del tratge d'espils, ni si Jafar m'haguera ficat en un lío quan li van anar a demanar ajuda. Al final, tots és un treball en equip, que realitzem entre tots l'esforç de tots, remant tots en la mateixa direcció. Va, home, però si tot ha sigut gràcies a tu. No, Reme. Al final, tot el món arriba al muscle d'una manera o una altra. Fins i tot els que no fan res també influeixen. Però
n'hi ha un altre que li encarreguen la faena als demés i després tot els premis per ell. I segur que el rei li premiarà més que a mi. Però això no és l'important. L'important és fer les coses en equip, gotxant del treball i dels resultats. Però segur que el que no t'ha ajudat també criticarà. Podies haver-li matat aixina, o per així. O podies haver deixat la pell sencera per a fer-me unes sabates. No. Ara mateixa és l'orgull i la satisfacció d'haver fet un bon treball. Hem lluirat a Balancilla del Dragó, la gent està contenta i vol celebrar-ho. I això és el que compta. Per això, vull reclamar la presència en aquest escenari del nostre líder, el nostre capità, l'home que té el timó del nostre barco en les seues... El president de la falla, Illes Canàries Trafalgar, en David, Alcalà i Cantabella. Ser faller es una forma de vida, un barco en el que cada any es renova, en una il·lusió, en un orgull, orgullós de portar el timó d'este barco, solament comparable en el d'este moment. Nomenem com a fallera major de la falla Illes Canàries Trafalgar per a l'exercici 2018-2019 María Isabel Badenes Fernández.